Soc Alfons Cornella i us vinc a explicar per què després de molts anys de trajectòria professional he arribat a la conclusió que el moment de la història que ens toca viure requereix un nivell més elevat d'atreviment i rebeldia. Durant aquests últims 25-30 anys he tingut ocasió de treballar amb gent molt diferent, amb empreses de molts diferents tipus, i una de les conclusions a les que he arribat és que sempre ens quedem una mica curts a l'hora d'aplicar-nos de manera rebel, de manera audaç, de manera atrevida a les coses. I jo crec que vam tenir la sort d'aprendre de com innovar, de com transformar les organitzacions al llarg d'aquest trajecte, però vam tenir també, lamentablement, la circumstància de la pandèmia en la que, després de parlar amb moltes persones, de fet amb desenes de directius i empresaris, vam intentar sintetitzar què és el que s'havia après d'aquesta circumstància realment única a la història fins ara. No som conscients, no, del que ha representat la pandèmia des del punt de vista de transformació, i la derivada d'aquest treball, d'aquesta diguem, interlocució que vam tenir amb molts directius, és que realment anàvem a un món en què requeriríem un tipus de professional molt diferent, més atrevit. Això va ajudar a coses com aquesta, que és realment molt sorprenent veure, que quan es pregunten executius si la seva empresa és viable en 10 anys, pràcticament la meitat diuen que no. És a dir, això és nou, no? És a dir, que algú li preguntin sobre una cosa que coneix molt bé, que domina molt bé, que és la seva empresa, li pregunten si és viable 10 anys i diu que no, no és simplement perquè aquesta persona no es veu capaç, sinó perquè les circumstàncies de l'entorn realment són molt diferents i han canviat. Això ens hauria de fer pensar molt. Aleshores, resulta, a més, que quan un veu el panorama de què s'està escrivint, de què s'està parlant, quan es parla sobre el futur de les organitzacions, surten coses que haurien estat prohibides fa un temps. Parlar de rebeldia, parlar de curiositat, són termes com prohibits en el món de l'empresa i que, en canvi, s'estan convertint en una necessitat. Total, que de tot això em va sortir fa un parell d'anys un projecte que n'hem dit Edgers, que consisteix en la proposta de que l'única forma de canviar les coses, especialment l'única forma de canviar els sistemes que es protegeixen dels canvis a través dels anticossos, és justament treballar en les fronteres, és a dir, treballar en les perifèries, treballar en les vores de les organitzacions. Aquest edger, aquestes persones, són persones que tenen una sèrie d'atributs que ara explicaré, però que bàsicament són persones que es plantegen que el futur és possible i que, per tant, que en comptes d'abdicar, de passar, de posar-se en una situació, podríem dir-ne, escèptica o passiva, es posen en una situació optimista, positiva, de transformació. Vam arribar a la conclusió que els atributs que tenien aquests edgers eren 7, són persones curioses i que obren les finestres per veure cosa nova, s'atreveixen a plantejar coses noves, són rebels, són capaces de convertir-les en una realitat, connecten organitzacions per fer-ho possible, multipliquen el talent de la seva gent, són absolutament oberts a la tecnologia, són, al final, resolutius, és a dir, que fan que les coses passin. Òbviament no tinc aquí el temps per explicar-los tots, però sí que us vull apuntar a alguns d'aquests atributs i explicar on estem. La veritat és que vam començar aquest projecte a Sud-amèrica, vam creure que el lloc on podia entendre més aquest plantejament era a Sud-amèrica i vam fer un projecte en 4 països i el resultat ha sigut un documental i en aquests moments estem, doncs, anant per tot arreu que ens ho demanen per explicar aquest concepte. Això, per exemple, és a Bogotà fa uns mesos, el mes que ve estem pràcticament tot el mes a Latinoamèrica i, per tant, estem transmetent aquest missatge de l'important que és la rebeldia. Anem a veure què vull dir amb això. Quan no som conscients, al moment actual, la quantitat de coses que estan passant al món que realment representen un trencament audaç, un trencament rebel. De fet, quan ens presenten això, ens presenten empreses privades que tenen en aquests moments els millors científics del món, els millors tecnòlegs per tornar a pensar en enviar coses a l'espai, quan veiem això i veiem, doncs, que estan passant coses que la NASA no era capaç de fer, no sabem a vegades llegir fins a quin punt la rebeldia és un motor fonamental de la transformació del nostre món. I a vegades aquestes imatges són contraproduents, perquè sembla que quan les veus dius, escolta, jo no em dedico a fer coets. Però si us presento una empresa basca que s'ha fet una pregunta significativa, que és si els iots, els petits vaixells que utilitzem a les costes, poden ser alimentats a través d'un motor elèctric,
Diguem, si mostro aquest exemple més realista, podem entendre de què estic parlant. Estic parlant de que absolutament en qualsevol sector, en qualsevol indústria, es poden fer noves preguntes. Es poden posar en qüestió la manera habitual de fer les coses. A vegades, l'atreviment, la rebeldia, és molt notable. Clar, que jo vingui aquí i us digui que hi ha una empresa que proposa posar una vela d'avió, de fet, una ala d'avió en un vaixell per reduir el consum de combustible, doncs tornem a estar en el mateix. Diu, bueno, aquí això són coses molt galàctiques, molt llunyanes de la meva experiència. Però si us dic que aquesta empresa surt d'una tesi doctoral de la Politècnica i que en aquests moments els hi estan traient de les mans aquestes veles, després de 15 anys d'haver estat rebel i d'haver proposat un canvi, una manera diferent d'entendre la propulsió dels vaixells, entendreu que la rebeldia està més a prop del que ens imaginem. Moltes vegades aquesta rebeldia és una rebeldia no anecdòtica, sinó que ve a resoldre una anomalia del mercat. I aquesta paraula l'hem de començar a incorporar en el nostre llenguatge, com detectem coses que no van bé. Per exemple, la gent de Recomotor, també catalans, han determinat que el mercat de peces de segona mà en el món de l'automoció per fer les reparacions és un mercat molt desestructurat. O sigui, hi ha milers de peces, milions de peces segurament, a milers de punts de ballestament i que no s'utilitzen, i en canvi les peces originals són molt cares i podrien ser utilitzat, com dic, les peces de segona mà. Per tant, hi ha una anomalia en aquest mercat. Hi ha una anomalia en el mercat de la construcció. Seguim construint de formes molt contaminants. És una de les indústries, diguem, amb més impacte en petjada de carboni. Aquesta organització està plantejant formes diferents de construir un edifici de manera que sigui molt més sostenible. O aquests joves es posen d'acord per canviar la idea de com l'excedent en la fabricació tèxtil pot ser convertida en un recurs per ser reutilitzat. És a dir, que podríem estar molta estona veient que hi ha molta rebeldia que és conseqüència de veure anomalies del mercat, coses que no funcionen. Quan a vegades parlo amb els joves i em diuen que estan en una posició passiva, que no hi ha res a fer, només cal ensenyar-los la quantitat d'anomalies que hi ha al món de coses que són susceptibles de ser millorades i que només poden ser millorades des de la rebeldia. La rebeldia no és suficient perquè necessites alguna cosa més. És no només plantejar-te una pregunta, sinó ser capaç de fer-ho. Que alguna persona, per exemple, tornant amb un exemple, diguem, impressionant, planteja una altra forma de llançar satèl·lits, literalment utilitzant una fona, és a dir, utilitzant un sistema en què li vas donant energia a aquell, diguem, petit llançador i que es llença a l'espai per poder, diguem, reduir el consum del combustible necessari per trencar la gravetat. Quan veus aquest exemple, també és una idea rebel, però és que algú ha sigut capaç de fer-ho. És a dir, algú ha sigut capaç de convertir-ho en una realitat. Algú, per exemple, està plantejant que els milers d'oficines que hi ha a moltes ciutats del món que ja no són necessàries es puguin convertir en vivendes que sí que són necessàries, i en especial a les ciutats. O que algú plantegi que els centres comercials de molts països del món, aquí encara no ha arribat, encara, però arribarà, ja no s'utilitzen i poden ser convertits, per exemple, en escoles, és una idea rebel, però que algú és capaç de convertir-la en una realitat. Estem en una situació en què necessitem molta rebeldia, molt replantejament, però sobretot necessitem molta gent que és capaç de fer les coses, de convertir les noves idees en realment resultats. No és possible fer tot això sense un canvi important en la nostra mentalitat i incorporar la tecnologia com una cosa del dia a dia. És a dir, la tecnologia ja no és una anècdota d'uns quants que l'utilitzen, sinó que és impossible transformar el món sense tecnologia. I el que ve és molt impressionant. A vegades mostrem coses que són molt espectaculars, però mostrar-vos un exemple de com canviar la forma en què un cirurgià, un estudiant de medicina, pot aprendre a través d'un videojoc, a través de les idees de com funciona el cervell humà quan juga en un joc de prova-error, o mostrar-vos com un cirurgià pot augmentar la seva precisió combinant la seva mà humana amb una mà augmentada per un robot, o quan us exemple un exemple de com canviarem la forma on trobem matèries primeres i especialment terres rares gràcies a nous algoritmes que utilitzen les dades que fins ara teníem d'una manera diferent, us estic mostrant que la tecnologia no és només aquesta digitalització que ens han venut, sinó que hi ha moltes més coses que són l'aplicació de la intel·ligència humana combinada a tots aquests sistemes amb l'objectiu d'augmentar les nostres capacitats.
Hi ha alguns atributs més que són interessants comentar i alguns que són relativament antics però que en canvi els hem de renovar. La paraula connector, per exemple, fins ara doncs, ens ha semblat que era posar en contacte gent, trobar nous proveïdors, vendre a altres persones. I aquí estem parlant d'una altra cosa. Estem parlant de la capacitat de que organitzacions molt diferents es posin d'acord per fer coses que segurament cadascun d'ells per separat no podrien fer. De fet, per exemple, quan Lego i IKEA arriben a un acord per llançar tota una línia de joguines que puguin ser venudes a través d'IKEA amb tot el know-how de Lego, no és molt difícil pensar que això es pot fer, però hi ha una decisió que s'ha de prendre sobre aquesta combinació de capacitats. Hi ha centenars, potser milers d'exemples al món que nosaltres hem anat seguint i alguns d'ells són molt divertits, no? Com la possibilitat de que Torrons Vicenç doncs, assaliem els dònuts per fer doncs, una mena de semi-torró, semi-dònut, és un exemple d'aquesta connexió, però només mostra un món al que anem en què la combinació de capacitats, la combinació d'intel·ligències ens permetrà fer un salt absolutament inesperat en la història de la humanitat. I la manera en què ho farem és a través d'eines que no seran humanes. És a dir, estem molt a prop, de fet veureu un exemple de seguida, de dir-li a un algoritme que combini coses. Per exemple, si un algoritme li dius quins serien els productes que resultarien de combinar l'esperit de Patagònia amb l'esperit d'IKEA, aquest algoritme et dona resultats. Et dona com haurien de ser aquests mobles d'IKEA que tenen l'esperit, diguem, de disseny, de concepció que té aquesta marca sostenible a Patagònia. Aleshores, per tant, jo crec que anem a un món en el qual veurem quantitat de propostes que resulten de la connexió, de la combinació de capacitats que fins ara no ens podem ni imaginar. No us parlaré del multiplicador perquè no tinc prou temps i bàsicament, encara que és un tema fonamental, de com traiem el màxim partit de les persones en les dues direccions. És a dir, com nosaltres com a organització podem utilitzar el talent i com el talent utilitza l'organització. Perquè és un tema que crec que és molt important i que també haurem de ser molt rebels. Tampoc us parlaré de la idea de com ser més resolutiu, és una qüestió potser més tècnica, perquè vull acabar parlant-vos del que per mi és l'atribut més fonamental, que és el de curiositat. I de fet, doncs, ens han dit abans, no?, que un dels objectius del TED és justament estimular la curiositat. He dedicat els últims dos anys a treballar sobre aquesta qüestió i la veritat és que m'he quedat absolutament sorprès de veure com està emergint la curiositat com una de les qüestions més importants del nostre futur. I potser hi ha una raó bastant important que és que en un món de màquines intel·ligents l'única opció dels humans és ser humans. I ser humà vol dir treure partit d'aquelles característiques diferencials que no és fàcil de replicar en una màquina. Encara que a vegades comento que el fill d'un amic meu està fent una tesi doctoral a l'MIT sobre màquines curioses. És a dir, que potser aquesta idea no ens dura gaire. Que tinguis la portada d'una revista com Harvard en què parla de curiositat o que quan vas a la biblioteca de Harvard un dels lemes que utilitzen és som campions de la curiositat per millorar el món, ens està dient alguna cosa nova. Que la curiositat no és donar-li a la pantalla de TikTok, és a dir, no és una curiositat addictiva de que curiós, que bonic, sinó que hi ha una voluntat de realment aprofundir. Quan vas a una empresa com Merck i veus que un dels seus pilars fonamentals és justament la curiositat, ens adonem que estem parlant d'una cosa realment diferent. Fins i tot Ideo, que és el gran, diguem, referent mundial sobre innovació, ha decidit que aquest any és l'any en què l'imperatiu fonamental és la curiositat. Hi ha cada vegada més persones que proposen que el que ve amb molta força no és la programació, que ho faran màquines, s'autoprogramaran, sinó la curiositat. I per tant, entendre molt bé què és la curiositat serà fonamental. Per fer-vos-ho fàcil, us he buscat per mi la millor definició que hi ha del que és curiositat. Jo crec que ni la catalana ni la castellana estan ben trobades. La definició anglesa ve directament d'algú que seria inesperat i que té 2.000 anys, que és Aristòtil. Aleshores, Aristòtil, la definició que fa de curiositat és desig de saber o desig de conèixer, que semànticament en anglès és difícil determinar quan és una o l'altra. Fixeu-vos que aquí teniu la barreja d'un esperit totalment emocional, que és el desig, amb un altre totalment racional, que és el saber. Aleshores, en els propers anys, les organitzacions hauran d'apretar sobre com ser molt més curioses. I depenem de les persones curioses, podríem dir-ne persistents.
Avui en dia parlar de la Kathleen Caricó, que és la persona que va estar 40 anys proposant l'mRNA com a metodologia per poder fer vacunes i que li han donat el Nobel l'any passat, doncs sembla una obvietat. Però durant 40 anys la seva curiositat l'ha fet ser substituïda i acomiadada d'universitats i empreses. És a dir, necessitem urgentment curiosos persistents que siguin rebels i que siguin audaços. En els propers anys el valor de les respostes decreixerà, el valor de les preguntes augmentarà. És a dir, que l'important és que fem bones preguntes, que entrenem els nanos a les escoles a fer bones preguntes i que tinguem una gimnàstica de la curiositat. El que nosaltres proposem, per tant, és una nova mentalitat a les organitzacions en què hi hagin equips constituïts per persones amb els diferents atributs. Una persona que tingui aquests atributs és una rara avis, el que en castellà diuen un mirlo blanco. Per tant, és impossible trobar una persona amb totes aquestes característiques. Però sí que és possible muntar equips que tinguin aquestes diferents atributs i que, de manera conjuminada, puguin transformar l'organització cap al futur. Acabo amb dues idees. Jo crec que la complexitat pot ser bastant anul·ladora o pot ser estimulant. Jo crec que la complexitat que tenim i que ens ve serà molt animadora i ens alimentarà. Però hi ha dues idees finals que crec que estan relacionades amb això, que és important reflectir. Primer, crec que està molt clar que qualsevol cosa que sigui un sistema, una empresa, una escola, un hospital, qualsevol cosa que sigui un sistema, quan intentes fer un canvi en el centre d'aquest sistema, fracassaràs. És a dir, sabem bastant ja de teoria de la innovació per dir que qualsevol intent de canvi s'ha d'enfrontar amb la reacció dels anticossos del sistema que l'eliminen. Això vol dir que en els propers anys l'única forma de canviar les coses que no funcionen és justament des de la frontera, és a dir, des de la membrana. Aquesta és una perspectiva per mi molt poderosa d'una transformació fonamental que ve del món, que és el canvi des de les perifèries. I finalment, a nivell personal, per què convé ser un edger? Doncs perquè el Mihaly Csikszentmihalyi, que és un psicòleg impronunciable, doncs que és el que ha treballat més fins que va morir fa un parell d'anys sobre la idea de què és la felicitat dels humans, ens indica que la felicitat dels humans és una relació entre posar-se reptes i adquirir habilitats. I per tant, l'edger el que fa és posar-se un repte, adquirir una habilitat per resoldre, posar-se un repte, adquirir una habilitat i al final la teva vida és una vida en fluxa, és una vida satisfactòria perquè és constantment se t'has posat a prova per obtenir, diguem, aquells coneixements que responen als reptes que et planteges. Jo crec que, per tant, com a conclusió, que és un moment molt complex. Jo crec que tenim la sort que és un moment molt complex i especialment els joves de la sala crec que ens heu d'agrair a la meva generació que us deixem un món tan fatal, perquè la veritat és que tenir un món amb moltes anomalies és un món que estimula a la rebel·lia i l'audàcia. Moltes gràcies.